Des de l'equip de govern es plantegen de fer una consulta amb urna sobre una qüestió que nosaltres pensem que no és opinable, que és el tema del correbou. Està molt bé que, perquè nosaltres ho abanderem, està molt bé que la gent participi, està molt bé que la gent, que el conjunt de la ciutadania sigui partícip de les decisions que es prenen sobre qüestions generals de la ciutat i fins i tot sobre coses concretes com el Firal. Ara bé, sobre que no ens enganyin i que no utilitzem la ciutadania per prendre decisions que poden ser molestes per segons quins col·lectius. És a dir, no utilitzem la participació per fer allò a què no ens atrevim a fer els polítics. Si nosaltres estiguéssim governant, evidentment, seríem valents en aquest sentit. Sabem que és un tema polèmic, però que és un tema de drets i, per tant, el maltractament dels animals és rebutjable, estem en contra de maltractar els animals i, per tant, estem en contra del correbou. Si nosaltres estiguéssim governant, no faríem el correbou simplement. No és un tema que sigui consultable, no és un tema que sigui opinable. Ens pot agradar el Firal més o menys i podem tenir, cadascú pot tenir la seva opinió, però sobre els drets fonamentals no es pot tenir opinió. Els drets fonamentals són drets. Igual que hi ha drets humans i que és inqüestionable, és inopinable, el dret a la vida o el dret a la llibertat humana, els drets dels animals també són inqüestionables, no són opinables i, per tant, no podem opinar si estem a favor de maltractar els animals o no. Això és una qüestió que els polítics han de prendre decisions, han de ser valents i, evidentment, si nosaltres estiguéssim governant a Esquerra Republicana, la decisió que faríem seria no deixem de maltractar els animals per la Festa Major, posem en valor el que tenim, que és Olot, ciutat educadora, i, per tant, no fem el correbou.